Hola, hola, benvinguts a Especial 50 Acudits. Espero que el disfruteu molt i gràcies a tots els que heu participat i l'heu fet possible. I ara, comencem! Diu, és aquell concurs de vagos? I diu, sí, pot entrar. I diu, no, a mi que em portin. Saps per què Napoleó tenia el caixer tan alt? Perquè tenia 100 soldats. Què se li dona a un elefant quan té diarrea? Molt espai. A un avió en estat d'emergència, quan s'espaien les portes de seguretat, la gent per on surt? Per la tele. Bueno, això és una persona que va amb una entrevista de feina i li pregunten: escolta, vostè té experiència en aquell lloc de feina? I diu: sí, ja porto com unes 30 entrevistes. Un doctor li diu al seu pacient: vostè està bastant obès. Llavors el pacient li respon: no, jo m'interessaria una segona opinió. I el doctor li diu: bueno, perquè veig que també és bastant feo. Diu així, és una parella que estan discutint i la dona li diu: si ho arribo a saber que series així, m'hagués casat amb el diable. I el marit li contesta: que et creus que entre germans us podeu casar? Vinga, un salut. Hola. Dime 5 animals d'Àfrica. 5 elefants. Això és que van dos globus pel desert i un li diu a l'altre: vigilem el cactus. I diu: quin cactus? Diu, ring, què és la carnisseria? Sí, digui'm. Què té cap de jabalí, llom de tocino, cuixa de pollastre i cua de conill? I diu, sí. Pues deu ser vostè horrible. Gràcies a tots per haver col·laborat en aquest especial, espero que us hagi agradat. I res, doneu-me like, subscriviu-vos, toqueu la campaneta, feu comentaris i compartiu-lo. L'hem de fer arribar fins a dalt de tot.